fer l'escudella de la teva mare necessites mig pou de porc, pit de xai, carn de vedella i una cuixa de pollastre. Ho deixes bullir en 5 litres d'aigua. I afegeixes els cigrons, la pastanaga, el nap, l'api, les bledes, un porro i mitja col. Que bullir 1 hora i mitja més. Posa-hi les patates, una botifarra negra i la pilota. Filtres el brou. I afegeixes els galets 15 minuts més. I voilà, ja estarà llest. Tasta-ho. T'ha quedat bona, però no és la de la meva mare. Això sí, és una gran imitació. Potser és perquè les verdures no són del mercat de la Boqueria i la carn no és de Cal Rovira. No ho sé. Potser t'han mancat els seus anys d'experiència, el seu toc inimitable. Pensa-hi. És com tots els equips del món que ara intenten imitar el Barça. Sense un Messi, un Xavi, un Iniesta, un Puyol, un Valdés. Tots ells amics des de petits. Es pot imitar la feina feta durant 30 anys a la Masia. Es poden imitar els valors i la filosofia de joc. I una afició que no en té prou de guanyar, que necessita passar-s'ho bé. Es pot imitar el sentiment de pertànyer a alguna cosa més gran que un club de futbol. Estem envoltats de petites coses que defineixen el que som. I és això el que ens fa completament inimitables. Estrella d'Am, patrocinador oficial del Futbol Club Barcelona. Daniel, tasta-ho.